Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Començaré agraint a la delegació de l'Arbre Cultural de Balear, de Manacó, i la seva directiva, la convidada per venir avui. I, evidentment, també gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí. Al meu costat, compartir un recull de records de la vida de mon pare. Avui faré, no he estat mai conferenciant. Per tant, no serà una conferència. Ni una lliçó. O xerrada. Però tampoc no serà un fulletó. Ni un documental. Ni tampoc un acte polític. És la història real d'un fet que troncarà la vida de moltes, altíssimes de persones. I m'agradaria que aquest acte servís com a pedagogia perquè les generacions que no han conegut la guerra no tinguin mai l'ocasió de saber-ho. Aquesta història va renéixer l'any 2010, quan la meva dona i les meves filles van anar a la celebració del 65 aniversari de la lliberació dels empresonats del camp d'extermini a Buchenwald, allà on mon pare havia estat. En torna, van tenir la necessitat de fer-li el nostre particular homenatge. I, entre allò que havíem viscut i allò que ja sabíem, vàrem escriure una part de la història de la seva vida i dels drames que va suportar durant la Segona Guerra Mundial. Durant tota la meva vida he mantingut un silenci nascut de la por. Troncar aquest silenci, per jo, és estirpar la por i és sinònim de llibertat. I encara que no me resulti gens fàcil, m'ajuda a poder situar emocionalment una part important de la meva vida, conseqüència directa dels errors de la Segona Guerra Mundial. Però també pens que és de justícia donar-ho a conèixer, ja que justifica l'homenatge a la memòria de totes les persones que moriren i patiren aquest calvari, que lluitaren per la democràcia i per la llibertat, i perquè les persones estan fetes per a ser lliures. Per tant, aquesta vegada la dedic a tots ells, i especialment a mon pare, a qui la guerra me'l va robar la possibilitat de poder compartir molts de moments de la nostra vida. I qui era mon pare? En Joan Llompar Grau va néixer al Gaire el dia 27 d'agost de 1903, fill de Miquel de Campuig i de Margalida a Pujola. Era el major de 5 germans, en Xesc, en Miquel, na Torina i en Pep. Pertenia a una família humil i pagesa i vivien de la pagesia. Com a anècdota, contava que els germans només tenien un parell de sabates de mudar i els diumenges per gran missa havien de fer tols. Després dels 11 anys ja va començar a fer feina a la possessió de Can Coll, a Llumajor. D'allà partia amb un carro cap a Solla a cercar oli. I pot ser que, arran d'una amistat feta a Solla, va decidir partir cap a França. Se n'ha anat tot sol, quan tenia d'haver 16 anys. Dins la bossa, només se'n donés dos consells de sa mare. No te fiquis ni en política, ni vagis amb dones que fumen. Va recórrer un quant d'anys per la zona de Migdia francès, a pobles com a Tarascón, Bocluses, Chambéry. I l'any 1928, als 25 anys, va arribar a Anamàs. Va fer feina per obrir un petit negoci de fruita i verdura i va aconseguir que els seus germans, en Miquel, en Xesc i en Pep, també emigressin cap allà. La seva germana, na Torina, va ser l'única que va quedar al Gaire cuidant dels seus pares. El 1935 va tornar al Gaire i es va casar amb una mare, la Joana Ballester de Canamora, el dia 7 de novembre de 1935. Tot d'una se n'anaren cap a Anamàs, on vivien juntament amb els seus germans. I al cap de 4 anys, l'any 1939, va néixer jo. A principi de l'any de l'ocupació alemana, a final de l'any 1939, a França, s'organitzaren unes guerrilles rurals anomenades maquisats o maquis.
eren persones que, amagades de les regions poc poblades, boscos o muntanyes, van lluitar contra l'ocupació. Els maquis de la zona dels Alps francesos necessitaven ajuda exterior i uns amics de mon pare li demanaren si els voldria ajudar a combatre les forces invasores. La seva sensibilitat i sentit de solidaritat no li van permetre dubtar a donar ajuda al poble que l'havia acollit tan bé. I per tant va decidir col·laborar amb el maquis. I per tant, a partir d'aquest moment ja va formar part de la resistència. Mon pare, el que cada setmana recorria els pobles dels Alps per anar als mercats, coneixia molt bé la zona. Caminois, camins i carreteres. I com que tenia una camioneta, la seva missió era deixar un paquet a llocs estratègics. En principi, els proveïa de fruita, verdures i altres queviures. I, possiblement, també altres coses. Mentrestant, el meu pare i jo continuàvem vivint a Anamàs, amb els meus concos paterns. Aquest poble fa frontera en Ginebra, en Suïssa. I com sabem, Suïssa sempre ha estat un país neutral. De fet, a Ginebra hi havia, i allà, la seu de la Creu Roja Internacional, que defensa principis humanitaris de protecció a la vida de les persones sense cap distinció per nacionalitat, raça, religió, condició social o creències polítiques. I com veus, Anamàs està aferrat en Suïssa. Tot això, aquesta regió ja són Suïssa, Ginebra. I tot això són els Alps. Hi ha Montblanc, Chamonix, tot aquí se va desenvolupar les grans lluites entre la gent de l'Alta Salvador i els germans. A darrere nostre hi havia un parc, i encara és aquest parc. I aquest parc, ho dic perquè aquest camp de futbol té una història, una petita història, però crec que l'he de contar. És a dir, que durant la invasió sabien que tots els perseguits eren els germans, vull dir, la resistència, i els jueus. I sobretot els jueus saben moltes vegades molt a prop, perquè tota guerra sempre hi ha la gent que cua, no? I quan sabien ja l'enemic tan a prop, demanaven ajuda a la resistència. Clar, primer havien de trobar la resistència, perquè ni jueu ni resistència passejaven en cap placa. Per tant, quan arribaven a aconseguir, li demanaven com podria ajudar a salvar-los, home, que vols a ells, i si no, perquè ja sabia que no eren els primers que els donaven ajuda, sobretot en el seu risc. I va passar això amb una família que hi havia una massa. Va aconseguir localitzar un agent de la resistència, li van explicar la seva necessitat, i li van dir que sí, que possiblement tindrien una cosa per salvar el seu riu. Però clar, el seu riu s'havia de conèixer. O sigui, hi havia una comunió entre la família i aquests homes de la resistència. S'aconseguia, hi havia una complicitat, que al fi veia que la cosa era molt amics. I quan arribava un dia, li deien, tu, te mereixes molt, no hi havia cap partit de futbol, no hi havia. Diumenge te donem un camp de futbol i veuràs un partit. Però, quan sortiràs el baló de fora, la pilota, tu sortiràs a cercar-ho. I a l'altra banda, te veurà uns amics de ton pare i ta mare i te donaran. I clar, els donaran sempre de cuida i tornem. Això ho compte perquè es vol repartir un fill teu, a una filla, de 7, 8, 9, 10, 12 anys, amb vitalitat, amb alegria, amb una alegria per veure un petit futbol que el fa immens. I son pare i sa mare volen despedir i sabien que mai més el tornarien a veure, i això passava, però m'ho deixava contra la història d'aquest camp de futbol. Total, que es queda un parell d'anys d'haver acabat la guerra. El poble, l'Ajuntament del poble d'Anamàs, va fer una placa a un parc que hi ha a l'entrada cap al centre del poble, i va fer una inscripció. I aquesta inscripció, que vosaltres teniu aquí, diu, el poble d'Anamàs
amb homenatge a totes les persones que hi ha enmig de les nacions. I aquestes lletres petites diuen: qualsevol que salvi una vida, salva l'univers tot complet. El mes de maig de 1944, una persona va delatar les activitats de mon pare a la Gestapo. Va ser detingut el dia 13 de maig de 1944. Jo tenia 5 anys, un poc. L'arrestaren i va ser interrogat per la policia. Però ell es refugia dins un mutisme en salut a part de delatar a ningú. L'empresonaren i al cap d'un dia el dugueren a l'estació i l'entraren dins un vagó destinat per dur vistis. En el seu lloc hi havia homes i dones a cada muller. Durant el trajecte no sabien quin seria el seu destí. No els deixaren sortir per res. Vomitaven, defecaven, orinaven, obstruccions, silencis, plors. I el seu destí final va presentar-se al camp d'extermini o de mort de Buchenwald, al centre d'Alemanya, al costat de la ciutat de Weimar, on va néixer Goethe, per cert. Allà, a l'hivern, arriben a temperatures de més de 10 graus negatius. I voldria matisar que un camp de concentració és una instal·lació destinada al confinament de moltes persones, però que no han tingut judici previ. I els camps d'extermini, o de mort, es construïen per l'eliminació sistemàtica de milions de persones, conegut per l'Holocaust. Jueus, homosexuals, gitanos, etc. Durant la Segona Guerra Mundial es calcula que moriren molts, molts de milions de persones, però entre elles 6 milions de jueus. És a dir, que si féssim un minut de silenci aquí, per ells, per cada un dels seus morts, estaríem més de 11 anys sense sortir de vida dins. El cas d'extermini de Buchenwald era conegut per la seva crueltat. Hi passaren uns 240.000 presoners, dels quals uns 340 eren republicans espanyols. I es calcula que hi moriren 50.000. A la dona del primer cap de camp li agradava col·leccionar petits tatuatges a pells tatuades dels cadàvers dels presoners. Amb això hi feien mon pares passant lampres. Els metges feien experiments pseudocientífics. Es feien assajos per vacunes contra la diftèria, el còlera i tifoidea. Igualment, volien aconseguir la vacuna contra la homosexualitat mitjançant un trasplantament d'hormones. Mon pare va arribar a Buchenwald el dia 26 de maig de 1944. El primer que els hi digueren va ser: aquí no teniu ni un nom, ni valor. No teniu cap dret. El vostre destí és de ser esclaus. Els presoners que arribaven, abans d'entrar al gran camp, els aduïen a un camp de quarantena, anomenat Petit Camp, on tots els presoners passaven els primers 40 dies. Allà les condicions encara eren molt més cruels. A tots els presos, quan arribaven a Buchenwald, i supos que també a qualsevol dels altres camps, els hi treien tota la roba que duien, els hi arrabassaven tot el pol del cos, excepte les cees i les pipelles. Començaven pels peus i acabaven pel cap. No era pelar, era arrabassar. Després els ficaven directament a una espècie de banyera d'aproximadament 2 metres per 1,40 de profunditat, amb un bol líquid per desinfectar, que cremava i provocava un dolor insuportable. Els camps d'extermini de dones també els despullaven, els arrapaven i la vagina els hi posaven una injecció que era un tractament per la infertilitat, per evitar les menstruacions. A continuació, passaven per davant d'una finestra on hi havia un pres que et donava un calçó blanc, un altre un calçó, un altre una jaqueta sense puny i un altre una xancla de fusta amb una tira damunt sense calcetins ni cap altra peça de líquid. El conegut pijama de ratlles, cada pres hi duia un triangle i un número. El color del triangle distingia el tipus de presoner que eres. El vermell era pels presoners polítics. El color verd era per criminals comuns.
El groc, pels jueus. El rosa, pels homosexuals. El marró, pels gitanos. I la lletra indicava el país d'origen. Aquestes marques van suposar una autèntica jerarquia. Els prisioners polítics eren el més respectat per la resta d'interns. A mon pare li adjudicaven el número de presoner 69.811. En aquell precís moment ja no tenien nom. Mon pare no era una persona de lletres i molt manco d'idiomes. Però ben aviat es va espavilar a aprendre el seu número embalonat, perquè si no, les coses hi s'havia afilaven. Les persones més públiques en qui va compartir aquest camp va ser en Jorge Semprún, escriptor i guionista espanyol que va ser ministre d'Educació entre els anys 1988 i 1991. Va renaçar unes setmanes en condicions extremes. El primer dia ja començaven a clavar xiringues. Eren dos. Una amb un cotó i una tassa i l'altra amb una xiringa. I em posava una edició que et deixava com a beneït, sempre ho deia. La setmana següent, si ho tenia posat a l'espalda, ho te posaven al pit. La setmana següent, a les anques, a la columna vertebral. I ho feien per comprovar la resistència del seu cos. Com us he dit fa un moment, aquell lloc de quarantena era molt cruel. Les feines sempre penoses, a vegades insuportables. Aviat els aparellaven. Un gras i un prim, un alt i un baix, com una encrenca i un corpulent, un polac i un rus. En principi era molt dur, però al final sí o sí s'havien d'entendre. Un dels treballs va ser el de la jardineria. Dins el petit camp hi havia unes latrines que cada certa distància estava travessada per unes vigues. Allà on tothom anava a fer les seves necessitats. I tot anava a parar a un col·lector. I de bé, aquestes parelles que vos he comentat havien de fer el transport, que li deien un nom transporte de mierda, que duien dins unes portadores de fusta que duien una ansa a cada banda, les portadores. I amb això duien unes varilles i aquestes parelles que vos he dit servien de dur aquestes inmunícies cap a un hort. I el temps per arribar a sort, aquestes inmunícies estava marcat. I a darrere se n'hi anaven les guàrdies, amb els cans, i rialles i coses. Tot això ho feien perquè els tigués el món que veien. Quan acabaren de controlar això, sempre deien un verdadero trabajo de mierda. Els edificis on vivien eren antigues cavallerisses alemanes, originalment destinades a 50 cavalls, on hi ficaven entre 1.000 i 2.000 presoners a cada una. Feien 40 metres de llarg i 10 metres d'ample. En terra era de fang. A l'interior, a l'esquerra i dreta del passadís central, hi havia una espècie de prestatges fets amb fusta bruta que servia com a lliteres. El primer pis d'aquestes lliteres estava a pocs centímetres del terra i el quart arribava a pocs centímetres del sòtil. Aquell lloc de quarantena servia com a selecció per treball forçats. Després d'aquestes setmanes, els presoners passaven al camp de treball, o molt pitjor encara. Eren enviats a comandos externs, que allà on va morir més gent que en els propis camps. Fam, deshidratació, brutó i lluita desesperada per sobreviure dominava aquest sector de misèria, separats de la resta del camp per un reixat de filferro. Diuen que en aquest camp d'extermini hi havia prop de 10.000 presoners i, durant 100 dies de res, de Buchenwald, hi moriren més de 5.000. El 14 de setembre de 1944, al cap d'uns 4 mesos, mon pare va ser traslladat amb altres presoners, que també hi havia espanyols republicans, al comando extern, és a dir, allà on volia tanta gent, de Sant Plomins, a Turinges, on va estar fins a l'alliberació. Ell mateix contava que treballava en una mina de sal. Alguns dels seus amics deien que la seva vitalitat els animava a seguir endavant i també pels seus coneixements de la pagesia. Els ensenyava a menjar les herbes. Amb els amics que van sobreviure,
sempre els hi va unir una forta amistat. Macias Marçol, Pelé, Ebre, Lucio Colomel, etc. Mentrestant, jo on era? Durant tots els mesos que mon pare va estar empresonat, la família no em van saber res, cap notícia. Evidentment, el donaren per mort. Aleshores, jo, juntament amb mon mare, ens refugiàrem a un poble dels Alps, concretament a Sant Jaclet, que està al peus del Mont Blanc. Ens va acollir una família que tenia una casa molt gran. Tenien tres fills i una filla, doncs de 18, de 9, 25, 26 anys. I ens acollien meu mare, jo, i un altre matrimoni de París, Monsieur i Madame Martin. La casa estava situada a les afores del poble. Tota la família estava involucrada en la resistència. Els dos germans més joves pertanyien a la secció de bois escuts. Dic això perquè, degut al seu coneixement del camp i dels Alps i tot això, van fer moltíssima darrere. Jo, en aquelles hores, era la jugueta de tots. I durant aquest curs no m'escolaré ja. M'estimava molt, tant que el dia d'avui encara perdura la relació amb la viuda del germà petit, en Pol. Ara us vull contar una anècdota. Un any, mentre era de viatge amb la Maria, la meva dona, programàvem una excursió a la zona de Sant Jaclet. En arribar allà, de cop, vaig tenir la necessitat de trobar aquella casa on m'acollien quan jo era petit. L'alegria del retrobament va ser indescriptible. Havien passat 22 anys, era l'any 1970. Però 30 anys i pico, d'haver el 2000-2005, érem a una altra vegada a passar el Nadal. Aquest pic amb tota la família i amics. I anàrem a l'excursió a Sant Gervé. I la corolla de tornar a visitar en Pol, el germà petit que hi havia en aquella casa, em va tornar a envair. Però el poble havia canviat molt i els records eren difusors. Em va costar prop de 2 hores i finalment la vaig localitzar. Va ser un aconteixement. Vàrem entrar a la casa, perquè érem només una quinzena de persones, i vàrem entrar a la casa, la meva filla, i jo, només, el cap va quedar fora, i era molt vaga per una dona. Jo me vaig identificar, perquè aquella dona l'any 70, no l'havia coneguda, no sabia qui era. I va resultar la dona d'en Pol. I quan jo, a mesura que jo m'anava identificant, me va aturar. Que a mi me'l coneixia de referències de lo que li havia explicat el seu amor amb jo. Però, en aquell moment, me'l va informar que el seu home no coneixia ningú, no sortia, sempre estava en el llit. Però, de totes maneres, deixeu-me dir, si voleu passar i voleu veure, sí. I, evidentment, estava tapat, entrant a les habitacions, la seva dona, i tot el que jo, se'm va anar d'estar per l'hora i va dir, va, si coneixes aquí. I jo, mentre estava parlant, me mirava amb uns ribidiosos. Va començar a pegar crits, petit Michel, petit Michel. Ostres. La dona se'n va anar al becó plorant. La Teresa se va ser i jo em vaig ser de dolent. Jo no sé, no vols contar la que deia, perquè jo no me'n recordo. No. Supos que jo quan ho sabia perquè li passava un moment. I jo, sí. Però sempre m'ha de... És terrible quan dius petit. Bé, de totes maneres, que en un moment li vaig dir, escolta, Pol, però me'n record bé de tu, perquè tu l'únic que t'ara no tiraves en terra aquell dia, perquè en aquell racó uns alemans estaven afusellant un pagès d'escola. I estic a punt de fer, pels mesos, a 80 anys, i vos jur que el tenc ben present aquí, aquesta imatge. No va aconseguir que jo no ho veig, o millor, però això va passar. Va ser emocionant. Quan patia, la seva dona encara no se'n podia avenir tot el que havia passat. L'any 1945 va ser l'any de l'alliberament. I el 14 d'abril, un pare arribava a Mas en el tren en què venien els deportats. I va ser un moment molt intens. Un pare que se'n va anar pesant de més 5 quilos, tornava entre 40 i 45 quilos. Va ser un dia d'exaltació, d'alegria, però també d'emocions contradictòries. La guerra deixa moltes ferides o seqüeles. En el nostre cas,
va provocar la ruptura difícil i irreconciliable dels meus pares, amb general vos el que va suposar aquest fet en aquella època. Mon mare i jo visquérem un pan d'any més a França. Primer a París, amb aquell matrimoni que havíem coincidit a Sant Gervais, que llavors era més vell, jo era més jove, vaig comprendre perquè no m'havien escolaritzat. Aquest matrimoni no tenia neurals i m'han dit molt acollida amb això. Ell era professor de la Universitat de la Sorbona, o sigui, una de les universitats més de prestigi de França, i ella era jutgessa del Tribunal Superior de Justícia. I així se cuidaven, era. Sempre els devia ser molt. Mentre anava més, i amb l'ajuda dels seus amics, ja que la seva salut era delicada, va tornar a alçar el seu negoci de fruites i verdures. I s'hi va dedicar fins a la jubilació. L'amistat amb els amics de l'Associació d'Artistes Capaltats era molt forta i era molt valorat pel país. Era un motiu de continus homenatges. I és que de 20 anys de la Seguretat de Guerra, els pobles, l'Ajuntament d'Anamàs, va voler fer un altre esdeveniment a la memòria de tots els gent que havia estat en aquella cosa. I van sembrar un arbre i van fer una inscripció a una placa. I aquesta inscripció diu: aquest arbre està plantat pel record de la gent d'Anamàs, desapareguts dins els camps de concentració nazis i feixistes que continuen visquent en nosaltres. Anamàs, 1965, 20 aniversari de l'alliberació dels camps. Després compaginava els anys vivint a França, però passant algunes temporades al Gaire, a Mallorca. L'estiu de l'any 1980, als 76 anys, va emmalaltir i va haver d'ingressar diverses vegades a l'hospital. En una de les ocasions que el vaig visitar, es va confirmar la gravetat de la seva malaltia. Un vespre vaig quedar assegut a la butaca a davant de mon pare. Va venir una infermera i em va dir que si havia sentit d'alta vols, jo m'havia cantat. Allà és l'hospital. Eren sense ningú. Perquè em va dir que era una forma de que els tinguessin més llibertat i que se sentien més confiats en la gent que confiava en la salut d'allà. I bé, això m'ho va dir també una infermera i la directora, que era una monja que estava en aquest moment de tol. I però quan jo vaig dir, perdó, me'n vaig. Quan me'n vaig anar, quan estava a punt de partir, em va dir: senyor Llompar, nosaltres tractem en els nostres malalts per tot iguals. No fem cap distinció. Però sí que us vull dir una cosa. El vostre pare, per nosaltres, sempre ha estat una persona molt especial. I per què? Perquè resulta que quan va acabar la guerra, llavors he dit que havia començat una altra pista als mercats i fer el negoci, em va acabar als mercats recollir les fruites i verdures que no s'havien pogut vendre als clients, els posaven canastres diferents, i se n'anaven cap a l'hospital, a la Corbata, i els entregava els canastres. I clar, per què era especial? Perquè els cuiners estaven molt contents. Sabien que els purers aquest dia no tindrien el gust d'aigua i tindrien algun molt millor. Per amor d'això, ho recordaren molt d'ells. Finalment, va morir el dia 28 de novembre de 1980, als 77 anys. A més, el que significa la mort d'un pare, per qualsevol fill, el funeral i posteriorment la família que era, quedaren sorpresos i impressionats de tot el que va passar. Vengueren del poble veïnats molt de deportats que duien els seus corresponents estendards. A l'entrada i la sortida de l'església Sant Andreu li rendiren els honors fent passar el baúl que anava cobert per la bandera republicana enmig dels estendards mentre una banda de música tocava l'himne de Rio. El llibre de la República. Com que aquell dia estaven a 12 graus baix zero, el capellà va dir unes paraules molt breus, perquè sabia que els amics li volien llegir un manifest
i pregar que a causa del fred es fes allà de dins. Han traduït aquest manifest i al final de la xerrada podrem escoltar. I com ja vos he dit, al començament del 2010 va demanar la celebració del 65 aniversari del lliurament dels empresonats del camp d'extermini de Buchenwald. A la celebració va presidir l'ambaixador d'Espanya, Alemanya, que casualment era viu aquí, el senyor d'Escallera, que per qüestió de Portugal havia de fer l'ofrena d'una corona amb els colors de la bandera espanyola. I el dia abans d'aquesta ofrena hi va haver una reunió al hotel que se van reunir amb una guia, amb la nostra guia, una d'elles, i se van rebotar. Dic que per cap manera hi havia de manera d'ambaixador, ja que els polítics l'any 42-43 demanaren que els reclamassin, no els va voler reconèixer aquest lloc, i ara, en aquest moment, ells no hi volien participar. La nostra guia, Elena Rodríguez, va tenir una idea. Aquí ho han dut un moment, que ara bé. Si vols per allà bé, jo compro un camp de flors, l'embolicaré en la bandera republicana, els trobarem en el camp de concentració amb l'ambaixador, no passa res, els qui vulguin anar a la supervisió, qui vagi, els qui vulguin anar a l'altre, qui vulguin anar. I això va ser una bona idea que va tenir Elena Rodríguez. I quan tots els països havien fet la seva ofrena, la delegació que anàvem, sense cap comentari, i amb el màxim de respecte, feien l'homenatge. I entre ells hi havia en Jordi Semprún, que també que tenia l'esquerra. A Weimar, gràcies a la historiadora i amiga Elena Rodríguez, varen tenir l'oportunitat de conèixer dos supervivents de Buchenwald. El senyor Virginio Peña, número 40.243, i el senyor Vicente García, número 42.000, que era la primera vegada que havia trobat la força per tornar-hi. Em varen commoure la seva enteresa, la vitalitat i la ironia. Amb ells compartirem un cafetet a la Terra de Fant. I ens contaren els patiments viscuts al camp. Explicaren que patien per dues raons, pel tractament que rebien i pel desconeixement de l'allà. I ara escoltarem la segona reproducció de la xerrada que tinguin. Treballant amb fusta de gran qualitat. Per fer aquesta feina cobraven dos marcs per setmana i un paquet de tabac iugoslau. Però eren marcs que sols tenien valor dins el camp. Només podien comprar a la cantina un raspall de dents, sabó o una espècie de galetes que semblaven fetes de pols de palla. Vicente García, que estava al sector de cuina, deia que hi va entrar a empujones pel comitè d'ajuda. Al dematí els donaven cafè, però en realitat era aigua bruta en color, però tenia un gust dolçant. També un tros de pa i un tros de margarina, això dos o tres dies per setmana. Explica que si ho deixaven a la jaqueta per a guardaró per més tard, després no trobaven res. Com éramos tan honrados, al migdia els comandos que treballaven fora del camp els donaven el mateix. Els que treballaven de dins els donaven menjar. Al vespre era al revés. El que més menjaven era col, herbes, patates, pasta, carn en menjaven comptades vegades, normalment dels cavalls morts. El menjar que donaven als presoners els sortia més barat que el dels camps. El senyor García insisteix en la netedat. Explica que quan acabaven hi anava un guàrdia de la CSS i passava el dit i les olles. Si trobava una miqueta, reclamava els que ho havien de fer net i els queia una bona pallissa. Ens contaren com era el dia a dia dels presoners, com organitzaren el Comitè Internacional de Solidaritat del camp i que si molts d'ells varen sobreviure era per l'ajuda que s'organitzava internament, especialment cap als més joves. Convençuts, diuen, que ells salvaren la vida a molts dels joves que hi havia al camp, amb 14 o 15 anys.
Els cuiners mai no menjaven de les mateixes olles que la resta. Així, els diumenges repartien el seu menjar al comitè. Una setmana ho donaven a un barracó, a la setmana següent a un altre, sempre pel més joves. Deien orgullosos que els espanyols republicans donaven exemple de solidaritat. Després s'hi afegiren els francesos i d'altres. Hi havia 17 nacionalitats al camp. De la roba, expliquen que tots anaven amb vestit de ratlles amb el número cosit. El senyor García, com que treballava a la cuina, li canviaven la roba més sovint per motius d'higiene. Llavors, s'hi havien de tornar a cosir el mateix número, però no els donaven ni fil ni agulla. La jaqueta, que dura en aquell moment, la va tirar perquè estava podrida, però els calçons, com que quan va sortir fa un mes que els hi havien canviat, els va guardar. A cada barraca del camp hi havia un altaveu, però on cridaven els presoners, sempre pel seu número i en alemany. El dia 11 d'abril, al camp ja no treballaven i estava tot ple de merda i de morts. Els havien tallat l'electricitat i l'aigua. Els del comitè de defensa, entre ells Virgilio Peña i Vicente García, s'estaven organitzant i tenien armes amagades. Llavors, quan per l'altaveu es va dir que arribaven els americans, el grup del comitè de defensa començaren a treure les eines i a tallar els filferros amb una destral. Els del comitè tenien ordres de no matar ningú. El senyor Peña va contar que alguna patada que otra se les escapava. Explica que ells i altres companys espanyols, entre ells alguns republicans, sortiren per la part de vall del camp i varen trobar un tanc amb americans. S'aturaren i encara que tenien ordre d'atac, quedaren perplexos de les condicions del camp. Conta que un d'ells, d'origen mexicà, els donà les galetes que duien i que no llevaren ni el paper. Parla molt dels alemanys presoners, tot per motiu polític, que varen ser els que verdaderament varen organitzar la sortida, menjar, aigua, electricitat, neteja, ja que els americans, fins al quart dia, no els donaren res. Els records més durs són el fred extrem i que el camp feia olor de carn rostida, que ells no identificaven perquè no l'havien olorat mai. El senyor García conta que al cap de molt de mesos, un dia que la seva dona cuinava carn al forn, va entendre l'olor de Buchenwald. El dia 11 d'abril de 2010, a l'homenatge de Buchenwald, el senyor García anava vestit amb els mateixos calçons amb els que havia sortit del camp. Com sabem, en Jordi Semprú va escriure molts llibres i algun d'ells anaven referent a l'esquema de concentració. I a la presentació del llibre, un periodista li va demanar a veure si era tot real, si ho havia contat tot en aquest llibre. I no. No, perquè no he sabut explicar la olor de la carn cremada. Com ho faríem? No l'explicaré. Perquè aquell olor de fum de les germanades que sortien no havien identificat d'on venia, quasi abans de la sobrera. El poc que es conserva al camp està enfocat des del màxim respecte i són la gent amb oposidat. D'allò que hi va passar, ha visitat constantment per escolars i es va ser conèixer la història perquè no es torni a repetir. Això és un alliberador i un alliberat. L'alliberador era un dels que van alliberar el camp aquell dia. Posta va venir d'Amèrica, de Mèxic, crec que era de Mèxic que posta. Aquí el reixat que només se pot llegir aquesta inscripció des de dins del camp, perquè allà hi havia una clínica, i antes de dur-los allà, si els podien curar o el que sigui, els feien passar, fet una volta pel camp, i els feien llegir i que explicessin què vol dir això. I això vol dir per la mà a cadascú el que li pertoca. Això és una vista tan... Això són les cavallerisses que van dir la nostra, perquè se conserva. I el reixat de les fons. I això són els fons crematoris. I això és el centre de Maria,
quan els havien passejat el pal, anaven a la infermeria. I això era les eines que plegaven. I aquí, quan ho havien fet tot, els deia que feia falta que els hi deu la seva estatura. I els veien entrar aquí, com veus aquí per la porta que hi ha aquí a l'esquerra, els feien parar d'esquerra, allà aquí a mi, però el que passa és que amb un tir a la nuca, claro, per avall. Això era el final de Sant Romeria. Aquí els arrossegaven en terra i els acarmollaven, i aquells perxes que veus a dalt, com que pesaven tan poc, també servien per altres dolors a cremar perquè tant eren molt bons. Sí, els llevaven les dents, si qualcú se podia aprofitar. I això són les urnes que se mantenen encara avui, se mantenen allà perquè hi ha tant de morts dins aquestes urnes que és impossible destruir-ho. Per tant, això, el fum, venia de tot el que hi ha dins aquestes urnes. Això són els fils ferro que se mantenen encara avui, no? I això és un monument exterior que hi va haver. I fa un temps, aquest històric podia ser font de dolor i de vergonya. Però hem estat capaços de capgirar els patiments i convertir-la en orgull. És difícil, aquestes persones, entre elles mon pare, que han sentit que ho han perdut tot, quan han vist com la brutalitat d'uns destrueix tot allò que val la pena. Que han passat fam, fred, crueltats i bestialitats sense fi. Com és possible acceptar que val la pena viure? La resposta és mantenir la solidaritat amb els més dèbils. El testimoni de mon pare i el de tots qui passaran una experiència semblant els diu que sí. Els exigeix viure sense aturar ni un sol segon de la vida de la nostra vida. Malgrat tot, hem de seguir lluitant per deixar una herència, per petita que sigui, de lluita per la llibertat, la justícia, la dignitat dels pobles i de les persones. I el fet de tenir la força suficient d'anar a Buixambal, força que m'ha costat molt d'anys aconseguir, fa possible que avui vos hagi pogut explicar aquest petit cosset del que va ser l'infern de l'Holocaust. Ara, com vos he dit, m'agradaria poder sentir el parlament que els amics de mon pare van preparar pel seu enterrament. Senyors, estimats camarades, amb gran emoció que a penes vos podré fer arribar i en nom dels antics deportats, internats i famílies de desapareguts, ben que dirigi el nostre amic i camarada Joan Llompart el darrer adeu. En Joan va néixer el 28 d'agost de 1903 a Algaida, no lluny de Palma de Mallorca. Molt jove encara, deixa la seva illa natal per venir a fer feina al Midi de França. Va estar uns quants anys a Tarascon i a Vaucluse, abans d'anar a Chambéry. Per tot arreu, els seus patrons podran apreciar la qualitat del seu treball i la seva honradesa. El 1928 va venir en Mas. El coneixement perfecte del seu ofici
El seu coratge i la seva perseverància li permeten ben aviat realitzar un vell somni i obrir, juntament amb els seus germans, un comerç que du el seu nom. La seva amabilitat, les seves competències i les sòlides amistats en les quals compta dins la regió contribuiran a la bona marxa d'aquest negoci. Sabrà mostrar-se generós amb els més necessitats i viurà rodejat d'estima general. Però cap a la fi dels anys 30, l'horitzó internacional s'enfosqueix. Aviat arriba la guerra, acompanyada de desgràcies. Després, l'ocupació. En Joan, que considera França com la seva pàtria d'adopció, sap que a les valls de l'Otsawa, uns homes s'han organitzat i lluiten per la llibertat. Així doncs, quan van a demanar-li, a pesar de les dificultats del moment, d'assumir en part el proveïment d'aquests homes tan valents, ell no dubta. Empresa perillosa, ja que l'ocupant i els seus criats es fan de cada vegada més amenaçadors. I el 13 de maig de 1944 va ser arrestat pels aprehensors de Vichy. Interrogat, es refugiarà dins el mutisme més absolut, preferint passar per un traficant als ulls de la policia de Vichy i de l'ocupant abans que delatar el lloc de la seva entrega. Serà empresonat. Després, internat a Sant Sulpice de Poix dins el Tarú. D'allà, el duran al camp de concentració de Buchenwald i després el comanda de les mines de sal a Sant Plomitz a Turins. No recordaré el que va ser el martiri dels deportats en quant a la mort lenta. Faré notar només que dins aquest univers de crueltat metòdica, en Joan i els seus camarades han vist el que cap ésser humà no hauria pogut imaginar si ells no ho haguessin vist amb els seus propis ulls, ja que els nostres botxins havien estat condicionats a la brutalitat per una dictadura monstruosa i la característica preponderant del temps de concentració nazis, fossin els que fossin, va crear aquest clima psicològic i a la vegada esquerrufador i degradant. Com uns cervells humans han pogut suportar aquest règim? És per ventura això el gran miracle de l'esperit que feia el dia Shakespeare. Quina cosa més meravellosa és la humanitat. Dins l'infern de Buchenwald, sense tenir més armes que la solidaritat amb els seus companys de misèria i de sofriments, i malgrat l'ombra de la mort per tot present, en Joan no va desesperar. Les forces del mal no tenen mai la darrera paraula, i el 14 d'abril de 1945 serà alliberat per l'armada americana. Hores d'exaltació, hores d'espera, però hores també amargues, pensant en tots els qui, massa prest, ens havien deixat. El 13 de maig de 1945, en Joan tornava a França. Malgrat que la seva salut era compromesa i el subministrament encara difícil, ell es posà a fer feina. A força d'energia, tindrà ben aviat un magatzem digne del seu nom. Entre els seus camarades alliberats i ell, es teixeix una sòlida amistat nascuda de perills comuns i ell milita d'una manera activa dins el nucli de la nostra associació. Els anys passen, l'hora del retir arriba i el nostre camarada pot esperar una vida tranquil·la en aquest poble d'en Mas on ell és estimat i respectat. La felicitat és una cosa efímera en aquest baix món i durant els seus darrers 10 anys va ser particularment afectat per la pèrdua cruel de persones estimades i d'alguns membres de la seva família. Durant l'estiu de 1980, la seva salut es debilita repentinament. El seu estat empitjora i necessita atencions permanents. Serà hospitalitzat 2 vegades a Ambilí. Allà va morir la matinada del 28 de novembre. Nosaltres ens inclinem una darrera vegada davant aquest amic, davant aquest bon camarada, el seu fill Michel, a tota la seva família, a tots els qui ell estimava i a tots els seus amics. Nosaltres presentam les nostres carinyoses simpaties. Estimat Joan, els teus patiments han acabat. Dorm en pau. Et dirigim un darrer adeu per al teu record perdura. Adeu, Joan. Thank you.
Moltes gràcies a tots.